Del total de personas que van requerir la atención de Càritas Garrotxa, el 2015, el 71% es trobaven en edad laboral pero sin feina. La mayoría, más de un 35%, eran de nacionalidad española, seguidos por personas naturales de África subsahariana, el Magreb y Latinoamérica. Algunas de las dades aportadas por la memoria de Càritas Garrotxa resultan inicialmente más favorables que l'any anterior, tot i que amaguen un fet que la entidad cataloga de molt preocupant: la cronicidad y la transmisión intergeneracional de la pobreza. Durant el 2015, el programa d'acollida de Càritas Garrotxa va atendre 136 nuclis familiars. El 60% de les intervencions van estar relacionades amb la demanda i cerca de feina. 3 de cada 5 persones ja havien demanat ajuda en anys anteriors i una de cada 3 ja van ser ateses abans del 2010. Les dades de la memòria de Càritas presentada avui reforcen la conclusió de l'últim informe emès pel Foment d'Estudis Socials i Sociologia Aplicada, i és que la pobresa s'està cronificant i transmetent de pares a fills. Nivell d'estudi, situació laboral, ocupació i renda són els principals responsables que al nostre país la pobresa s'heredi de pares a fills. El 2015, el Centre de Distribució d'Aliments va atendre 694 nuclis familiars, 35 menys que l'any anterior. No obstant això, es van atorgar 150 ajuts més que el 2014. Per tant, menys famílies, però més intensitat o més cistelles d'ajudes. El Servei de Deutes Familiars va atendre el 2015 12 famílies, 8 menys que l'any anterior. La meitat de les demandes estaven relacionades amb préstecs hipotecaris. Destaca el fet que només 2 dels casos atesos eren nous. La meitat fan referència a casos del 2010 o anteriors. Per tant, continuem treballant amb alguns casos que encara estan enquistats i s'ha anat fent seguiment d'aquests. No, això demostra que són situacions molt complexes i que requereixen doncs, intervenció no només per part de Càritas, sinó amb la resta de gens del territori. En l'àmbit laboral, 45 persones han seguit un procés d'orientació i de millora de competències personalitzat durant el 2015. 3 de cada 5 persones han trobat feina al llarg de l'any. Hi ha hagut un total de 44 col·locacions, si bé només un 25% han estat de jornada completa. 2 de cada 4 contractacions ho han estat per menys de 20 hores setmanals. Tan sols 2 contractes són indefinits, 5 col·locacions s'han fet sense contracte i un terç s'ha efectuat a través de plans d'ocupació o contractes d'inserció. Totes aquestes dades ens demostren que sí, s'ha creat ocupació, sí que hi han pogut accedir persones que han vingut a Càritas, han pogut col·locar, però amb unes condicions molt precàries i una mica la por que tenim és que això sigui una tendència d'aquest mercat laboral. Durant el 2015, 177 persones van participar en alguna formació organitzada per Càritas. Destaca la càpsula de mosso de magatzem de 80 hores, a la qual es van acollir 12 persones. Aquest any, Càritas continua apostant per la formació professionalitzadora adaptada al mercat laboral de la comarca. Des d'aquest 2016 hem començat a fer una formació d'Incorpora, de l'obra social La Caixa, que ens permet formar possibles treballadors en temes d'industrials i de magatzem, durant 300 hores, amb 80 hores de pràctiques a les empreses. Estem ara en la fase de pràctiques. De la memòria del 2015, Càritas destaca la solidaritat de la societat garrotxina, que s'ha traduït en un major nombre de voluntaris, de socis i d'ingressos cap a l'entitat. De la memòria del 2015, Càritas destaca la solidaritat de la societat garrotxina i la implantació del voluntariat. L'any passat, l'entitat va registrar el màxim nombre de voluntaris fins al moment, 176, que hi van dedicar més de 550 hores setmanals. Hi ha una realitat qualitativa gran per part del voluntariat, per part de la resposta aquesta, que això ho hem de posar en valor, perquè també ens hem de felicitar d'aquest sentiment de compromís general i transversal. Els programes de Càritas i els seus voluntaris van permetre acompanyar 115 persones grans el 2015. Aquest és el servei per al qual encara es demana implicació de voluntaris. Però en aquest moment ens en falten de persones voluntàries que puguin esmerçar un temps per al programa d'atenció a la gent gran, que en diem ser gran en dignitat. A veure, ens en sortim, però no tenim el mateix flux de persones que puguin disposar de temps. Aprofitem per dir-ho, perquè sempre és una crida que, a millor, doncs, diu alguna persona, doncs, mira, jo hi podria dedicar un temps, que no és molt, és un temps molt, molt específic i concret.
A nivell econòmic, el 2015 Càritas va obtenir uns ingressos de 137.200 euros. El 35% es va recaptar gràcies a les campanyes extraordinàries empreses des de l'entitat i en gran mesura gràcies a empreses col·laboradores, entitats i societat civil. Els que són aquell euro que paguen els treballadors de certes empreses de la seva nòmina, a la campanya de les Guardioles, que aquest any 2016 ara començarà altra vegada, concerts, partits de futbol solidaris de l'Unió Esportiva Olot i del Club de Besalú, les marxes, la col·laboració de les marxes i curses de la comarca també ha donat molt bon rendiment i es destaca per sobre de tot el solidari soc són les bosses nadalenques que es venen a les empreses, que això ha arribat a ser pràcticament el 20% dels ingressos. L'any passat van augmentar el nombre de socis fins a 87, que representen un 21% dels ingressos, a més d'empreses i entitats col·laboradores que també van augmentar el passat 2015. Els ingressos del 2015 superen en gairebé 21.000 euros les despeses, un excedent que Càritas ha dedicat a eixugar el deute que mantenia. Els hem fet servir aquesta vegada per eixugar un deute que teníem amb Càritas Diocesana d'uns diners que ens havien avançat anys anteriors i que ara s'ha quedat a zero ja. Vull dir que en aquest aspecte ja tot el que tenim és per acció social. Hi ha hagut 30.425 ingressos extraordinaris que s'han produït aquest any 2015 per unes donacions que hem tingut que no es repetiran. Podem vindre en altres, però aquests no. Llavors, això ens dona tranquil·litat perquè per continuar els programes laborals, l'Ubuntu, que és el de tractament psicològic, i el de pobresa energètica, que ens hem posat una mica ferms a voler-los tirar més amunt. Llavors, això ens dona garantia de continuïtat, tant pel 2016 com pel 2017. Les ajudes a la inserció laboral han concentrat el major nombre d'esforç econòmic durant el 2015. El 35% de la despesa es va destinar als serveis inclosos dins d'aquest programa.